Bona tarda a tothom. És un honor per mi donar-vos la benvinguda a aquesta jornada dedicada a la intel·ligència artificial aplicada al camp. De la mà de l'expert Josep Pijuan, avui ens hem reunit per explorar una de les revolucions tecnològiques més prometedores del nostre temps i per veure com pot transformar i millorar la vida al camp, la feina diària dels nostres agricultors. L'agricultura sempre ha estat la columna vertebral de la nostra societat. Al llarg de la història, l'evolució de les tècniques agrícoles ha estat molt íntimament lligada al benestar de les comunitats i avui més que mai necessitem continuar innovant per fer front als reptes del present i del futur. Ja sigui el canvi climàtic, la creixent demanda d'aliments, l'optimització dels recursos naturals o la cerca de noves i formes de producció sostenible. La intel·ligència artificial té el potencial d'oferir-nos solucions clau. El que fa uns anys semblava ciència-ficció, avui és una realitat accessible per a tots nosaltres. La intel·ligència artificial no només està ajudant a predir el clima o el rendiment dels cultius, sinó que també permet automatitzar processos, optimitzar l'ús de l'aigua, reduir els residus i millorar la qualitat de les collites. Però més enllà de la tecnologia, el que realment importa és com podríem aplicar aquestes eines en el nostre context rural amb les nostres particularitats i els nostres reptes locals. Veieu que estic llegint. Aquest discurs me l'ha preparat la intel·ligència artificial. Jo li vaig dir, vull fer un discurs a Lleida per pagesos, i ho he fet a través d'un xat. Vull dir que això serà el futur. I hem de donar, el senyor Pijuan o el Josep Pijuan ens ficarà exemples aplicats al nostre camp perquè hi ha molta gent que està aplicant ja aquestes tecnologies i que faran que el nostre futur sigui més viable. I sense més preàmbuls, agraïu-vos molt l'assistència i us passo pas a la ponència tan interessant. Deixeu-me dir també que avui fem l'Agrotardeo. Penseu-hi, si algú no té entrada potser podrem fer alguna cosa, però a les 7:30 fins a les 12 aquí a la carpa del recinte. Bé, us deixo en la ponència. Moltes gràcies. Bé, se'm sent? Sí? Gràcies. Jo una mica em reitero les paraules de l'Esmeralda. Si voleu veure molt bé el que hi ha a les diapositives, us recomano que us assenteu endavant. O sigui, els que esteu darrere, si no va a la televisió no veureu res. No és per res, simplement és perquè ho entendreu, ho disfrutareu millor. Bé, doncs començo presentant-me. Jo m'he presentat. Jo soc Josep Pijuan, sí, sense por, mentre me presento. Soc investigador a... Espera, que tinc una altra presentació, perdoneu. Un segon. Vale. Doncs això, jo soc investigador aquí a la Unitat d'Intel·ligència Artificial Aplicada. Estem aquí a la seu de Lleida, no estem gaire lluny. Si un dia ens voleu venir a veure, estem al Parc de Gardeny, suposo que ho coneixeu, allí al Parc Científic. Jo em dedico a aquest tema des que vaig acabar la meva carrera ja fa més de 12 anys i també us he de dir que també soc pagès. De fet, ahir estava collint raïm. Jo soc pagès de la Conca Barberà, a Pira, i per tant és un tema que també intento traslladar i fer una mica el vincle. Llavors, avui us presento una mica una presentació sobre intel·ligència artificial. He aprofitat molt de material que tenim a la unitat i que el meu responsable també difon en altres fòrums, i al final l'objectiu d'avui és una mica que veieu una mica el context actual de la intel·ligència artificial. Sembla molt llunyà, però també a vegades el veiem a tot arreu, és com una paraula ara més ressonant a tot arreu, que l'entengueu una mica de què funciona i com funciona i de quines maneres ens pot aplicar. Veurem alguns exemples, tant d'altres agents del sector com alguns dels exemples que nosaltres també fem a Eurecat,
i les darreres tendències i una mica de legislació. No? Abans un company d'aquí de premsa preguntava si li tenim por o li hem de tenir por, doncs jo crec que no, al final Europa s'està ficant les piles en això i llavors no serà necessari. I una mirada a futur, doncs, bueno, què és el que està venint i què és el que vindrà, no? I de fet el futur, també em preguntaven quin serà el futur, doncs que no el desconeixem, això està fent un boom tan ràpid que ens hi haurem d'adaptar, no? Ja ho veurem. Llavors, el context actual és que com està el sector productiu avui en dia, no? Vull dir, l'estem aplicant, no? Me permetré que som poqueta gent perquè sigui una sessió interactiva, no? I que, si voleu, aixequeu la mà i si faré preguntes i això també intervingueu, no? Creieu que el sector l'està aplicant? Algú s'ha dit? Sí? Algú, no? Alguns sí, no? I a nivell social, creieu que algú la fa servir? Sí, no? Bueno, l'Esmeralda ens acaba de posar un exemple, no? El seu discurs l'ha fet amb una IA, no? I llavors, i per què ara, no? De fet, la intel·ligència artificial, jo quan estudiava el 2000 i poc, ja l'estudiàvem, Vull dir, no és una cosa nova, no és una cosa dels 2020 i tants. Vull dir, el que passa que teníem menys recursos, diguéssim, de computació i, per tant, els objectius als que podíem aspirar eren diferents, no? Llavors anem a veure una mica què és i quin tipus de solucions hi ha, no? Però primer veurem què ens diuen, no? Farem una mica de polèmica, què és el que diuen els grans, una mica els grans gurús o els grans líders, no? En el tema d'intel·ligència artificial. Segurament potser no coneixereu alguns dels noms que hi ha aquí, però sí algunes de les companyies en les que treballen, no? Aquí Andrew Ng, aquest és un formador també, però també va ser un dels fundadors de Google i d'una xarxa social que coneixereu, Baidu, que no sé, està en anglès, us ho traduiré, tranquils, no patiu. Al final, aquí diu que la IA és com l'electricitat, no? És només l'electricitat. Transforma, bueno, ajuda a transformar la indústria com ho va fer, o sigui, l'electricitat fa un segle, no? Simplement és el mateix tipus de concepte, no? O sigui, la IA va transformar l'electricitat va transformar la indústria i la intel·ligència artificial està transformant la societat, no? És una altra eina, és una altra etapa més de l'evolució. Bueno, aquesta és la seva opinió, no? Després, si anem a baix de tot, Sam Altman és el CEO d'OpenAI. OpenAI és l'empresa que ha desenvolupat ChatGPT, us sonarà el ChatGPT. Al final és una IA generativa que tu li fas una pregunta i ell te respon. I et transforma i parla una mica el llenguatge que nosaltres fem. Doncs jo també he preparat un exemple amb la IA generativa, amb hi ha versions de pagament, però també hi ha versions gratuïtes i ja parla en català. O sigui, també ja parla en català, no? Per tant, això fins ara potser era només accessible als anglesos o als que parlen anglès, però ara també, no? Llavors, ella el que parla d'això és que la IA segurament acabarà sent una mica qui liderarà la fi del món. Però pel camí, mentrestant, hi haurà grans companyies que l'utilitzaran. Això és una mica catastròfic, no? Però, bueno, fa que pensar, no? Això són els grans gurus que si guanyen la vida, que lideren aquestes empreses, ja pensen així, no? Bueno, no sé, dona que pensar. Després hi ha un altre historiador que diu que el perill d'investir massa en desenvolupar la intel·ligència artificial i massa poc en desenvolupar la consciència humana, que és artificialment sofisticada, pot ser que els ordinadors no permetin explotar tota aquesta estupidesa que tenim els humans, no? O sigui, al final diu que nosaltres estem desenvolupant una superintel·ligència, però estem deixant de banda la nostra ètica, la nostra consciència, la nostra intel·ligència, no? Bueno, és una controvèrsia també, no? O sigui, al final estem generant supercomputadors, però potser a nivell ètic estem anant enrere. I per últim, el CEO d'NVIDIA, ens sonarà, és un fabricant de targetes gràfiques. Avui en dia, la majoria de computadors que treballen en temes de gràfics, des de processaments de dades espacials, o no? Una miqueta més, que no se sent gaire. Ah, vale, perdó. Bueno, aquesta empresa ara mateix és la que cotitza més a la borsa dels Estats Units, més que Apple. Vull dir que us fixeu una idea, no? De com important és i com de bé ho van fer aquesta gent quan van apostar per això, no? El que ens està dient és que la gent com jo ens quedarem sense feina, bàsicament.
Vale? Potser abans ens deien que els, no sé, els robots també treien molts llocs de treball, no? El que ens està dient aquesta allò és que amb la IA no hi haurà necessitat d'enginyers informàtics, no? Que sàpiguin programar, perquè la IA d'intel·ligència artificial ja ho farà. O sigui, el que ens està dient és que probablement jo, que vaig començar sent desenvolupador de software, doncs, si m'hagués quedat en aquesta posició, doncs, segurament em quedaria sense feina en uns anys. Perquè, de fet, ja hi ha molts programes, o sigui, hi ha moltes d'aquestes noves aplicacions basades en intel·ligència artificial que estan permetent programar i us puc assegurar que hi ha molta gent del sector que està pagant perquè algunes d'aquestes eines, amb les guies adequades, doncs, els ajudi a codificar, no? I es anar molt més àgil. Bueno, fa que pensar, no? Potser fa una mica de por, no? Quedar-nos sense feina, però, bueno, al final hi hem de conviure, no? Segurament. Llavors, aquí també us cito un article, vale? Aquí està en anglès, però que al final que parla una mica de, si veieu el títol d'article, és quins són els riscos extrems que pot arribar a tenir la IA, no? Vull dir, i sobretot en aquest progrés o aquesta adopció tan ràpida que estem havent de fer, no? Tan ràpidament haver d'assimilar aquests canvis és complicat. Llavors, el que pot arribar a passar amb la IA és que quan nosaltres li fem una pregunta ens digui una mentida. I qui verificarà que això és veritat? No? Nosaltres no podem creure i al final potser farem de cunyaus, no? Que es diu vulgarment. L'altre problema que pot ser és que no sigui robusta i no, per tant, que en algun moment sigui impredictible, que prengui decisions pel seu benefici propi però no pel nostre, no? Això és un altre risc que pot tenir la IA. Ho estic fent una mica de por, però vull dir, també n'hem de ser conscients, no? Tot això hi ha maneres de controlar-ho, no? Que un dels problemes que té avui en dia la intel·ligència artificial és que és opaca. Vale? Quan nosaltres estudiàvem, per exemple, la intel·ligència artificial i les xarxes neuronals, que després veurem una mica, són la majoria de la tecnologia base en què es basen avui en dia la majoria de models, ens diuen que són opacos. Per què? Perquè nosaltres no podem saber per què donades una sèrie de senyals d'entrada, la sortida és la que és. No el sabrem el per què. És i ja està. Però com que ens va bé, perquè utilitza el procés que estem fent i ens va bé. Per tant, moltes vegades la intel·ligència artificial és aplicada. Però també us he de dir, hi ha altres línies de recerca que intenten intentar explicar per què passen o per què es prenen algunes decisions o per què alguns mapes són els que són, no? I així podria anar, diguem-ho, no? Al final, la IA, com tota tecnologia, com tota eina, pot ser perillosa. Al final, agafarem l'exemple que vaig veure en una sessió, amb un bolígraf podríem matar una persona. I no per això prohibim els bolígrafs. Que no? Són una eina superútil. Amb aquest bolígraf es poden fer... Amb la intel·ligència artificial és el mateix. El que hem de fer és aprendre a treballar-hi, aprendre a regular-la, a programar-la, a utilitzar-la, no? Com una eina més de treball, com les que tenim al camp avui en dia, no? Llavors, no ens hem de preocupar, ¿vale? Cada cosa estarà bé. Si tot volem que el destí sigui bé, doncs tot acabarà bé, no? Una mica com deia Bob Marley. Una pregunta. Digue'm. Parlem d'això d'intel·ligència artificial i l'aplicat amb l'entenc com si fos una aplicació, una app, perquè no busques intel·ligència artificial i surt una cosa. O sigui, n'hi ha moltes. És una eina que utilitzen moltes apps, molts programes, molts robots, moltes eines. Al final és una eina basada en software, això sí, però que s'utilitza en molts casos d'ús. Són moltíssims. Avui jo n'he fet només un petit resum, no sé, una petita pinzellada d'alguns, però és que està tot arreu. Des de la traducció automàtica del que estem... No sé, nosaltres ara fa poc, nosaltres treballem en projectes europeus, per exemple, no? I llavors hem fet un webinar fa poc, i per poder transmetre aquest webinar a tot el món en diversos llenguatges, doncs, simplement gravant la sessió amb una app, ell te tradueix automàticament i és una IA, tot això al llenguatge preferit, en concret en llenguatges europeus, doncs, portuguès, francès, italià i l'anglès, i el castellà, perquè les sessions es feien en anglès. N'hi ha 50.000 aplicacions. O sigui, llavors, la IA és una eina més, és com dir, és un cargol. Un tractor és un cargol més, especial, i que n'hi ha diferents tipus, però és una eina més en tots els processos productius.
M'explico o no una mica més? Vol dir que automàticament, sigui per l'agricultura o sigui per la navegació espacial o sigui s'haurà de determinar cada vegada alguna empresa o alguna app o alguna manera que ho haurà d'encarar més cap allí o... Sí. La mateixa base tecnològica es pot fer servir per molts casos d'ús. Sí? Seguim? Preguntes als que vulgueu, tranquils. Qui controla la IA? Qui controla la IA? Depèn del tipus d'intel·ligència artificial. Però al final la IA que tenim avui en dia la controlem nosaltres, perquè té una capacitat limitada. Però potser en un futur, no ho sé, no t'ho sé dir. Ho veurem al final, no? Però la IA que estem desenvolupant nosaltres ara mateix té un clar objectiu i per tant la controlem nosaltres. Aquesta IA que pot dir qualsevol cosa, fer qualsevol cosa, decidir qualsevol cosa, no hi existeix encara avui dia perquè no hi deixem, perquè no volem. Llavors hi ha tota una sèrie de normes ètiques, per exemple, que també la IA ha de seguir, probablement. Aquí hi ha un factor, depèn de com s'inicia tot aquest desenvolupament d'aquesta nova eina, que ha de donar una confiança per a poder-la utilitzar molt forta. Totalment. Si no es pot morir a l'èxit, tot i que, evidentment, són eines que segur que les acabarem utilitzant. Però aquest inici ha de donar una confiança a la gent que la pot utilitzar i aquesta confiança, això té qui la controla, no? Perquè aquest grau d'eficiència o d'utilitat tu hi confies en que no t'ho giro. No sé si m'explico. Sí. També depèn de que aquesta eina comença d'una manera o d'una altra perquè la gent si aboco a utilitzar-la més o no hi confio i dic no, perquè no. Totalment d'acord. Veurem després que l'Europa ja està legislant en aquest tema, ja hi ha una legislació i que per tant qualsevol desenvolupador d'IA ha de tenir en compte aquesta legislació, d'acord? Però us diria, no tinguem por, estem molt lluny de que una IA sigui capaç de decidir si dona una sortida a una altra. Encara estem lluny d'aquí, ¿vale? Almenys els que... Bueno, sí, que estem lluny. Altra pregunta. Ara sentim parlar molt de la intel·ligència artificial, però temps enrere tothom parlava del Big Data. Crec que una cosa va junt amb l'altra, no? Sí, en el fons són conceptes que nosaltres que estem acostumats en aquest entorn tecnològic cada vegada és més sovint, no? Potser però cada 5 anys o cada 3 anys surt un concepte nou que hem de promocionar i donar-li un platillo perquè sigui tot més projectes, no? Però al final Big Data només vol dir moltes dades. Què passa? Que la tecnologia va evolucionant i cada vegada som més capaços de generar més dades, per tant som més capaços de gestionar-les. I això és una mica el que pretén el Big Data, gestionar moltes quantitats de dades, no? I la intel·ligència artificial va acompanyada, perquè al final la intel·ligència artificial no deixa de ser el processament de forma amb un objectiu específic d'aquest conjunt de dades per a un objectiu concret, en general. Vale? Per tant, van lligats, però no és necessari ni Big Data per fer IA ni IA per Big Data, no? És al revés, no són excloents, vull dir, no són necessaris un a l'altre. Vale? No són necessaris? No. Com us deia, quan jo vaig començar a estudiar als 2000 i poc, no hi havia tantes quantitats de dades. El meu mòbil d'avui en dia és infinitament molt més potent que el que era el meu ordinador en aquell cas, en què jo feia totes les pràctiques. Vale? Llavors, vull dir, ja fèiem intel·ligència artificial. Ja hi havia conjunts d'entrenament per a visió artificial, per exemple, que detectaven un 6. Vale? Hi havia molts sisos dibuixats a mà i llavors hi havia una xarxa neuronal que el que feia era identificar si era un 6, un 1 o un 3. Això ja era intel·ligència artificial. Com és que ara ho hem escalat a molts volums de dades perquè també tenim molta capacitat de computació que ens ho permet. Bueno, és l'evolució, no? No sé si seguim, que potser si no ens acabarem... Deixem les preguntes al final, aneu apuntant un paper si teniu i d'això jo encantadíssim de rebre preguntes. De fet, fa la sessió més amena i res, seguim. Doncs llavors, al final, relacionat amb el tema del Big Data i amb el tema de l'evolució, no? O sigui, la digitalització és la clau una mica de tot això. Us recordarem les revolucions industrials, que la primera revolució en què hi van començar a haver les cadenes de producció i tot això. En l'agricultura també hi ha les seves revolucions, no? Una mica
l'agricultura, diguéssim, 1.0, avui en dia estem, jo crec que més o menys implementant la 3, 4, depèn de qui, depèn de com, a la propietat en tracció animal, no? A la segona agricultura 2.0, a la segona revolució ja anava amb mecanització, amb tractors, amb arreus, amb el que sigui. A la tercera mecanització ja anem amb l'automatització. Comencem a robotitzar, tenir controls en alguns aparells, ja sigui sensors, per exemple, en cavadores, ja sigui en màquines de collir, etc. I llavors també apareix l'agricultura de precisió. O sigui, tenim, per exemple, aquí a la UDL un grup super potent en agricultura de precisió, el GRAP. ¿Vale? Ells estan treballant moltíssim en tot el que és aplicar, per exemple, la llavor necessària en cada metre quadrat de terreny que tenim, o de fertilitzant, o d'aigua, també, amb l'IRTA. No? O sigui, aquest és una mica un punt de tecnològic en el que l'estem vivint, implementant, i ara estem anant més enllà. No? El sistema ciberfísic, la interconnexió, el Big Data, no? Aquí el que ens permet és quan hi ha la digitalització, que al final què vol dir digitalització? Vol dir que fiquem, sobretot, sensors al camp, o agafem dades d'alguna manera, no? O sigui, podem ficar sensors al camp, podem digitalitzar els nostres processos amb el mòbil, amb els quadrants de camp, fiquem satèl·lits al cel. Els satèl·lits tenim avui en dia, gràcies a l'Agència Espacial Europea, una constel·lació de satèl·lits que ens dona un munt de dades, informació que podem utilitzar per prendre decisions. Això és digitalitzar, no? I aquí és on estem en aquest entorn d'agricultura 3.0 i 4. No? A la 4 ja seria quan ho integrem tot, quan comencem a integrar diferents fonts de dades, no? Des de les dades de l'Agència Espacial Europea, el nostre sensor d'humitat al sol, el controlador de reg per decidir quan... Això és agricultura única 4.0, no? La integració de tots els diferents processos per optimitzar el nostre resultat productiu o econòmic, no? Sobretot. I la 5.0 és quan ja alguns després em sembla que té una imatge, no? Quan ja tot va sol, no? Aquest món ideal, no? Que nosaltres li diem, perquè no vol dir que no hi siguem els pagesos, no? O els caps de les explotacions. Nosaltres diem què s'ha de fer i llavors ja hi ha tota una sèrie, igual com ara tenim potser persones, ja hi haurà robots, persones, equips, etc. No? Això serà potser el futur que en alguns sectors es veia dir, sobretot jo diria en entorns controlats, que són més fàcils d'iterar en hivernacles, això ja està passant. Ja hi ha tota una sèrie de robots, de collir, de fer aplicacions de fitosanitaris, de tot control de temperatura, etc. No? Llavors, l'important, i és que m'agrada remarcar-ho sempre, i jo he estat en algunes formacions també a pagesos i tot això, l'important és la digitalització i, sobretot, prendre dades. Guardar-ho ni que sigui en paper, o en un Excel, que l'Excel és la clau, al final també és molt més fàcil gestionar un Excel que un paper. Totes les dades, totes les decisions, totes les mesures que feu de dosis, no sé què, si tot això ho teniu emmagatzemat, per nosaltres que ens dediquem a la IA, en el moment en què estem ara desenvolupant IA, és or. És or, perquè a partir d'aquí nosaltres podem desenvolupar molts models que ens permetin esbrinar, en base a tot l'històric ja també que tenim, que ens ofereixen els satèl·lits, per exemple, què és el que s'ha fet, per què s'ha fet, com s'ha fet, i a partir d'aquí anar millorant tots els models que estan implementant avui dia. Per tant, si no utilitzeu encara sensors o quaderns digitals o el que sigui, jo us diria, animeu-vos, perquè això és una font de dades impressionant. I una font de coneixement, pels que no som agrònoms ni sabem com potser tot el que tocaria, no? Bé, que m'enrotllo molt, perdoneu. Seguim. Llavors, què és la intel·ligència artificial i quines aproximacions hi ha? No? La intel·ligència artificial, això, una de les definicions que hi ha, com us deia, és un conjunt de tècniques, és una eina, una metodologia destinada a fer que les màquines s'assemblin a nosaltres. Aquesta és la idea, no? Simulen els processos de la intel·ligència humana. Però només han de simular-ho, per complir uns objectius. Com us deia, les IAs en general tenen un objectiu definit. Llavors, poden observar l'entorn, interpretar-lo, raonar, fer càlculs, prendre decisions, també poden prendre decisions controlades, comunicar-nos, dur a terme activitats, etc. Llavors, dintre de la intel·ligència artificial hi ha com una pota bastant important, dintre de tot el que és l'horitzó de coneixement, que se'n diu l'aprenentatge automàtic o machine learning. Igual us sonaran aquestes paraules, no? Que al final és un altre conjunt d'estratègies que el que pretén és aprendre, és entrenar una sèrie de models perquè en base a unes dades històriques, sobretot, nosaltres aconseguim generar el que passarà en el futur o estimar el que vulguem fer, no? O, per exemple, a partir d'uns píxels que són uns i zeros i colors verd, vermell i blau, saber si allò és un 1, és un 0, o és una planta o és un gos, per dir alguna cosa, no? Llavors, són aquests, són models d'aprenentatge genètic que generen coneixement. I després hi ha una sèrie, uns altres, que se'n diuen els de reinforcement learning, que aquests ja van amb interacció. És a dir, que nosaltres cada vegada que ho fan bé els premiem.
i cada vegada ho fan malament els diem que no ho han fet bé. Llavors ells van provant altres iteracions. Llavors, dintre de la intel·ligència artificial, o en general, en l'analítica de dades tenim diversos tipus d'analítica, no? Aquí veieu els 4 tipus, podeu llegir el text de l'esquerra. Analítica descriptiva, que el que ens farà és que, el que us deia, no? Donada una imatge, nosaltres li podem dir això, per exemple, jo ho faig servir, jo tinc una aplicació al mòbil que li faig una foto a una planta i em diu quina espècie és. I de fet no és precisa, perquè moltes vegades em demanen confirmació de si està bé o no. Llavors això que em permet a mi, em permet saber quin tipus de plantes tinc al meu camp i si són bones, si són dolentes, etc. no? Doncs això és una anàlisi descriptiva una mica, no? Llavors aquí també, si us hi mireu, suposo que us ho reproduir? Sí. No? Aquest diagrama és interessant per veure que aquí hi ha tot el que és la part, diguéssim, tecnològica, analítica, veieu que és la part en blau fort, i la part aquesta blau cel, en què aquí necessitem la interacció humana. Doncs aquestes analítiques normalment necessiten coneixement humà. Necessiten dir, aquesta planta algú li havia dit és aquesta. Quan jo feia la foto, algú abans li havia dit que és aquesta perquè ella, quan jo li faig la foto, em digui sí, és aquesta. Aquesta és la interacció humana que necessitem. La intel·ligència artificial, sense el nostre coneixement, no seria res. Llavors, hi ha el diagnòstic, l'analítica diagnòstica. Per què una cosa passa? Aquí estem, per exemple, en temes, nosaltres treballem molt, sobretot en el sector indústria, manteniment predictiu. Per què s'ha espatllat una màquina? Si nosaltres tenim sensoritzada la màquina, podem saber per què s'ha espatllat, per exemple, en aquest cas podríem arribar a predir-ho, això és més endavant, però nosaltres veurem, per exemple, si hi ha alguna senyal o alguna part d'això sensoritzada que ens permeti veure si ha fallat o no. El tema, aquest és el diagnòstic, no? I el predictiu ja, perdoneu, és el que us anava dient ara, no? És que, com que nosaltres tenim sensoritzat i tenim un històric, i cada vegada que ha fallat hem identificat per què ha fallat i quin és el sensor que ens diu aquella peça per què ha fallat o aquella màquina per què ha fallat, quan nosaltres detectem que hi ha un patró que s'aproxima al que ja vam viure en el passat, li podem dir, aquí tindràs una fallada, para la producció, ara, abans que peti, arregla-ho i llavors seguim. I quan ja necessitem la interacció humana és quan ja fem prescripcions. És a dir, ja ens avancem a tot això i són els sistemes d'ajuda a la decisió, que per exemple, en funció de dades de mapes, per dir-ho nosaltres, per exemple, estem fent projectes aquí, ara que veig la Paqui, de recomanació de reg, s'estan fent projeccions que en base a les dades de satèl·lit, en base a les dades de sensors d'humitat, nosaltres ja fem prediccions de reg. I amb això ja estem fent prescripcions. Com s'ha de regar. Això és avui en dia també una part d'IA que s'està aplicant en aquests models. No tot és IA, però n'hi ha una. Llavors, aquesta imatge l'hem posat perquè veieu que la intel·ligència artificial és superàmplia. Super àmplia. El machine learning, que us deia abans, és una part important, és només tot aquest paraigua de tecnologies, i n'hi ha moltes. Llavors, nosaltres com a tecnòlegs el que fem és seleccionar la tecnologia adequada per al problema que ens esteu plantejant, els nostres clients. Llavors, això és tot el que seria entrenament de models de predicció, de visió. Després aquí tenim els de visió, els de parla, els de reconeixement de parla. Tenim l'exemple més bàsic, és l'Alexa, que segurament algun sentireu a casa, no? L'Alexa és Alexa, ponme no sé què, al final fa servir intel·ligència artificial. Sistemes experts, hi ha una tecnologia que s'ha quedat una miqueta en desús, els processaments de llenguatge natural. El ChatGPT, que ens ha creat el discurs d'obertura, és un processament de llenguatge natural. Ell interpreta el nostre llenguatge, la nostra manera de parlar i al final et dona una sortida en funció del que li has demanat. La robòtica, també veurem un exemple, i la planificació. La planificació és superimportant perquè ens permet optimitzar els resultats econòmics, sobretot. És molt ampli. Llavors, per això es fa només amb IA? No. No només hi ha IA en tots aquests desenvolupaments. Els equips que nosaltres tenim a la unitat, per exemple, són multidisciplinars, es diu, no em sembla? O sigui, nosaltres al nostre equip tenim matemàtics, tenim físics, tenim enginyers informàtics, tenim telecos, tenim, no sé, potser em deixaré algun perfil. Som diversos, no? I cadascú normalment s'especialitza en una part, no? O és més bo en un tipus d'algoritmes o en uns altres, no? Llavors, aquí, com veieu, al final tot el que és la IA, al final també necessita de les altres ciències. Perquè, per exemple, nosaltres sense el coneixement de domini dels agrònoms, en aquest cas, que estem avui, no sabríem per què una planta es torna groga.
són els agrònoms segurament que en la seva experiència amb els estudis que ja s'han fet anteriorment et saben dir per què aquella planta es torna groga, doncs perquè li falta ferro, perquè li falta o té una malaltia o una plaga o el que sigui, no? Llavors, totes les altres àrees de coneixement també són superimportants perquè la IA nosaltres la podem preparar perquè ens ajudi, ¿vale? Llavors aquí tenim això, matemàtics, ciència de computació, intel·ligència artificial, ja, al final en tot intervé, no? I com us deia, altres, fins i tot en tema social i psicològic, no? La biologia i la física, que afecten el medi, i l'economia, el marc legislatiu, el que us estava dient, m'estava marxant a la diapositiva, no? Llavors, anem a veure alguns exemples ja. Ja parlo d'una mica de teoria, suposo que ja ara més o menys us queda una mica més clar, que és la IA, i com de potent o arribar a potents pot ser. Llavors, on s'aplica la IA? Pues, ho hem dit, no? Una mica per qualitat, algú ho ha dit, no? Una mica per qualitat del producte. Ara em ve el cas, perdoneu, és que tinc aquí que ets de fer-la. I em ve el cas que hi ha una aplicació avui en dia que una mica ens determina la qualitat de la fruita en funció del seu color. En funció del color també ens paguen més o menys la fruita, no? Per tant, doncs això hi ha una intel·ligència artificial que interpreta el color i llavors per aquí fa una escala de quin és el preu que ha de tenir, no? Això. Capacitat computacional, connectivitat, la connectivitat aquesta que teniu avui en dia, que avui en dia estem tots connectats, tots els nostres mòbils, aquí fins i tot 5G, doncs tot això en una indústria que tot pugui estar connectat, tot enviant dades, al final els grans ordinadors que tenim avui en dia també són capaços de gestionar-ho i processar-ho i prendre decisions, no? On s'aplica? Doncs assistents personals. Això ho tenim. Hey Google o Alexa, no sé què, això ja ho sabeu. Això és un exemple de cada dia. Segur que tots ho heu vist en algun, o els vostres fills, o a casa ho teniu. Anàlisi de tendències de mercat. Doncs tots aquests que juguen a borsa fan servir alguns models d'aquests. No tots hi guanyen diners, però molts ho fan servir. Maquinària i equipament. Quan vosaltres veieu moltes vegades en un mapa no sé, aquests mapes de NDVI us sonarà, no? Aquests mapes que són vermells i grocs, que ens diuen com de verda és això, el processament d'aquesta imatge l'ha fet una IA. ¿Vale? I logística i processos de producció, al final l'optimització de tots els processos productius també és un exemple de que allí s'hi aplica IA. No? Quins reptes tenim? Novament superar la bretxa que tenim entre el món virtual i físic. No? Avui en dia també nosaltres estem treballant molt el que se'n diuen els bessons digitals. És a dir, fem rèpliques digitals en base de models de simulació del que pot ser un procés. No? Fins i tot rèpliques del que pot ser un cultiu. Però això és més típic, ho veureu en un motor, no? Un motor d'avió que allí hi ha molts més diners i s'ha treballat molt, doncs ja es veuen, per exemple, quins són els punts de fallada, etc. La integració natural de tecnologies, aquest és un repte importantíssim. Per què? Perquè hi ha molts proveïdors de tecnologia i cadascú treballa de la seva manera. La integració és supercomplicada, com cadascú és igual, és com aquesta sala. Nosaltres aquí ens podem comunicar perquè parlem català, ara mateix. Si parléssim cadascú en un llenguatge diferent i no ho coneixéssim entre nosaltres no podríem entendre'ns. Per tant, la integració és supercomplicada a nivell digital perquè hi ha molts proveïdors amb les seves maneres. Llavors, l'estandardització, la interoperabilitat és una part que també és important. I per últim, legislar, no? Una mica per evitar el que ens comentava el company de què pot arribar a passar si això se'n va de mare, doncs aquesta és la idea. Llavors, exemples. Algú de vosaltres ha vist la sèrie Black Mirror? Una mica amb una mà allà darrere. També. Bueno, és una sèrie, em fa una mica d'això, en què hi ha una anècdota tecnològica, no? És una sèrie en què dibuixa un escenari possible, l'escenari futur, en què nosaltres som capaços de gravar tot el que veiem, ¿vale? Nosaltres som capaços de gravar el que veiem i això en queda enregistrat. I quan volem, ho podem tornar a reviure. Li podem dir a la llibreria, escolta'm, ves-me a veure el vídeo d'aquest no sé què, no? Doncs això, en principi, ja Microsoft està en aquest punt. I us imagineu de poder reviure alguns dels nostres millors moments? O potser també dels pitjors? O sigui, al final, clar, això també s'hauria de regular, no? La conducció autònoma. O sigui, potser exagera una mica, no?, d'això, però bueno, ja hi ha exemples de Tesla, em sembla, sobretot, que està fent cotxes que almenys als Estats Units està permetent la conducció autònoma. I aquí hi ha uns grans reptes, perquè no és el mateix, no sé, que et passi un vianant sec, una pilota per allà al mig ja des de frenar, vull dir, és complexa, la conducció, i també, segons quins conductors trobem per la carretera, i hi ha tot. I al final que una IA sigui capaç de gestionar totes aquestes
incerteses, perquè són incerteses, doncs és complicat. Però bueno, ja estem pel camí, i possiblement quan tots fossin intel·ligents conduïts de forma autònoma potser tindríem menys accidents. Però el problema és que hi ha d'haver una transició també, no? Bueno, altres exemples, Spotify, recomanacions superxules. Si vosaltres veu la recomanació setmanal de Spotify, s'adapta super als teus gustos. Normalment, si tu ja has seleccionat algunes coses, l'Alexa, que et reconeixi la veu, que sàpiga interpretar la teva veu, ja és tot un repte. Netflix, sabeu, no? Netflix al final ha fet un boom perquè també et sap recomanar superbé les pel·lícules, les sèries que més s'adapten a les teves necessitats. El ChatGPT, que és el que ha fet una revolució super gran en molt poc temps, no? I com s'aplica la IA a l'agricultura? Doncs aquí és el que us deia, no? Que sembla que tot sigui... que nosaltres ens estem mirant-ho amb una tablet, mirem a veure què passa, però que tothom treballa, no? Això és també una imatge generada per una IA. A totes les slides, diapositives, us intento posar a la font de la imatge. Aquí hi ha un article dedicat també a darrere, que està en anglès, però avui en dia li doneu al navegador que ho tradueixi i seria fàcil, no? Però com veieu, seria al final, el concepte de IA és que està a tot arreu. Hi ha un munt de petits dispositius que la poden utilitzar per recollir dades, per processar-les, per prendre decisions, no? I nosaltres, com veieu aquí, sempre també hi ha dibuixades persones, el que fem és analitzar aquestes dades dintre de la nostra capacitat, perquè no podem analitzar-les totes. El que fa la IA també és, segurament, sintetitzar, fer més simples els problemes i prendre les decisions que ens toquen, no? De què hem de plantar, quan hem de collir, a quin preu hem de vendre, quin no preu hem de vendre, etc. Però anem a un altre projecte també, ja és antic, Aquest va rebre un premi a Agritècnia, no sé si us sona, és una de les fires més importants també a nivell agrícola, a nivell mundial, el 2017. Ja fa uns anys, Estem parlant de fa 6-7 anys. O sigui, aquest era un projecte d'un robot. Un robot és un projecte que va fer l'empresa Fendt. Coneixeu Fendt, no? Tots? A part de fer tractors, també veien la possibilitat de fer robots. Aquest robot estava sobretot pensat per la sembra de panís. I llavors la idea la teniu al costat, una mica representada en aquest dibuix d'aquí. O sigui, nosaltres aconseguíem agafar dades amb els satèl·lits, les processàvem i quan era el moment idoni enviàvem un carretó, un remolc, tot ple de robotets petits que anaven a camp i anaven ficant les llavors amb la dosi de sembra que dèiem, en el moment adequat, evitant la compactació. Aquest és un tema que per això hi ha robotets petits. La compactació és un problema en l'agricultura, amb aquests monstres de tractors que tenim avui en dia, que sí, que ens permeten treballar molta més superfície de treball, però també tenen la seva part negativa, no? Doncs aquest era un projecte que està encara en vies de valorització de si és viable o no. Perquè, clar, això segurament té un cost, tot i que els tractors siguin cars, això també té un cost que també deu ser el seu, no? Permeteu de dir que ja parlem de robòtica, avui aquí fora, venint a la fira, n'he vist un. Hi ha uns companys, jo tinc la targeta aquí darrere, no sé, però que en feien anar un. Al final també no és tan sofisticat com aquest sistema, però ja hi ha un robot que portava un palot a damunt, que segurament et permetria fer tota la conducció autònoma per la teva finca mentre esculls, amb la velocitat que dius, etc. Ja és una ajuda, ja no necessites algú que controli, ja pot estar dedicat completament a això. Hi ha altres exemples, avui no m'he ficat, de que màquines s'acullen de forma autònoma. Són braços amb drons, per exemple, que van allà, agafen a la poma i ja la fiquen directament al palot i fins i tot la classifiquen. I això ho tenim, ja hi és. Potser són projectes encara molt novedosos, però no. I hi ha un altre, és que no sé si m'avançaré, és que ara em ve al cap. Hi ha una empresa americana, perquè al final allà tenen explotacions molt més grans, que tenen un robot que fa tot el tema del tractament fitosanitari. Al final és un robot autònom, que no sé si porta una màquina de 2.000 o 3.000 litres o 4.000 i que ell ja es recorre les finques i va passant amunt i avall, quan està buida se'n va al lloc per omplir, quan no té càrrega també i van fent així, de forma autònoma. Per tant, vull dir, això que avui en dia, sobretot els pagesos de fruita, de tractar cada vegada que plou, i tota aquesta pressa que tenen avui en dia per tractar, potser d'aquesta manera al final ens donarà més qualitat de vida. Bé, llavors, aquí també us ficava aquesta diapositiva, aquesta la faig servir en algunes formacions, perquè veieu que hi ha moltíssimes fonts de dades que ja tenim avui disponibles. Moltes d'aquestes dades no són del futur. Moltes d'aquestes dades que hi ha aquí, faré un repàs ràpid, ja les tenim avui en dia al nostre sistema. Si les sabem agregar i processar de forma adequada,
amb IA o sense IA, amb estadística moltes vegades, només, i ens permetrà ser millors, no? Pues, temes d'estacions meteorològiques, sensors d'humitat del sol, de sensors una mica de nutrició del sol, no? Sensors d'humitat, tot el tema de la infraestructura de rec, de capçals de rec, no sé, volum d'aigua a les nostres basses, en els nostres graners, en els silos, no? O sigui, tot el que hi hagi per alimentar els animals, tota la gestió de tractors, de vehicles, alarmes, per temperatura, per baixar la temperatura, per falta de menjar en menjadores, l'agricultura de precisió, tots els mapes de prescripció, o sigui, no sé, si voleu faig el repàs, que no m'he deixat cap, però tota aquesta tecnologia ja hi és, no és res del futur, ja la podem integrar a les nostres explotacions i tampoc no un preu molt elevat. El problema és que al final hi ha tot un procés, no? Hi ha empreses que ja estan per aquí i per tant són capaces de prendre millors decisions, això és importantíssim, no? I llavors, aquí també m'agrada parar-me en aquesta diapositiva, això és un exemple, una infografia que diu com són les granges del futur, no? Aquí, en aquesta infografia, diu que seran petites i intel·ligents. Jo, quan arribo a aquest punt, aixeco el cap, miro l'audiència que hi hagi i pregunto, vosaltres què creieu? Una mica com diu el subtítol, no? Les explotacions del futur seran grans i eficients o petites i intel·ligents? Vinga, 10 segons per pensar i us faig aixecar la mà. Va. També podeu pensar... Anem a veure amb la mà aixecada, No, al final jo no soc un oracle, que sàpiga el futur. Hi haurà pagesos com tu petits que es dediquen a una feina i faran de pagès. Hi haurà pagesos grans o empreses grans que es dediquen a grans. La possibilitat aquesta també és que ambdues existeixin. De fet, això ja està passant, Sí. El tema és, hi haurà el que hi ha ara, canviarem tots a una banda, canviarem tots a l'altra, va fer mutacions. Qui diu que seran grans i intel·ligents? Grans i eficients. Però és que eficients és smart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 9. Petits i intel·ligents. 1, 2, 3, 4, 5... A mi m'agradaria que fossin petites i intel·ligents, no que seran, no ho sé. I que siguin amb dues? Sí, què? Amb dues. També és una possibilitat, que convisquin. Crec que al final... És que eficient també és smart. Sí, És que smart una cosa no treu l'altra, al final, que una de les dues casuístiques no treu l'altra. Però està clar que quan tu vas a... No sé, jo soc soci d'una cooperativa. Al final, quan tu vas a una d'això, busques l'eficiència màxima, igual, qualsevol, no? Qualsevol empresari que busques eficiència per reducció de costos i, per tant, tot el que busquem, no? Al final. Jo també crec que hi haurà els dos models de negoci. Al final hi haurà, les grans explotacions hi seran, perquè si no, no podran alimentar a la majoria de població, i les petites també hi seran, perquè hi haurà gent que voldrà producte de més qualitat, potser, de més proper, no? Bueno, ja es veurà. Petites potser seran més grans. També, sí. Sí, que no seran tan petites. Sí. Serà més forta. També, esperem que sí, no? Esperem que sí. Bueno, no ho sé, això és una pregunta perquè la tecnologia ens permetrà evolucionar, i a tots, els grans i els petits. Simplement hem de ficar la primera pedra i començar a adoptar-ho, no? És que el fet serà que si vols ser petit o ets petit, necessitaràs tindre digitals de l'explotació, perquè si no és que hi ha perquè personalment tindràs. Llavors la tecnologia t'ajuda a poder arribar a competir a nivell d'eficiència amb el gran. Sí. Estic d'acord, sí. Exemples propers. Comentar-vos una mica que crec que tinc un penja aquí que ho van liderar, em sembla que a l'abril més o menys, hi ha una iniciativa a Catalunya que és el CIDAI, el Centre d'Innovació i Digitalització, Datatec, Digitalització en la Intel·ligència Artificial, a Catalunya ja té el seu centre, basat en diversos centres tecnològics i centres de referència en processament de dades, i es va fer un informe ja d'aplicacions de la IA en el sector agropecuari. I avui us porto aquest exemple d'aquí, aquesta imatge d'aquí és d'un exemple d'aquests, que al final el que veieu és que això és una granja de porcs, que amb una imatge s'han aconseguit una mica identificar, i es fa un seguiment d'aquests porcs. Això és un estudi de recerca, llavors el que fem és identificar aquests porcs, els fem un seguiment i veiem quins són els punts calents, quins són els punts de més pas o on més estona estan aquests animals. Per què? Perquè podem saber per què passa, no?
per què passa. I llavors, potser d'aquí en traurem alguna conclusió, alguna millor gestió, veurem que aquelles zones potser no els agrada perquè, no sé, perquè hi ha un punt d'electricitat que els hi fa por, no ho sabem, no sé, però al final a partir d'aquí podem tenir dades que ens permeten prendre decisions. No? I llavors, aquí baix, això és una notícia del Segre, que va sortir, que això ha de ser recent. L'IRTA ja ha desenvolupat un simulador basat en IA que en temps real ajuda els regants a planificar millor els conreus en sequera. I això és una eina que ja estan utilitzant al canal Segarra-Garrigues. Canal Urgell. Però crec que també altres comunitats de regants estan començant a utilitzar. O sigui, l'estem utilitzant, o sigui, no és res de l'altre món. Ja ens està ajudant ja a prendre algunes decisions, sobretot en aquests moments crítics, sobretot l'any passat, de sequera, aquí aconseguia també utilitzar-se de forma més adequada potser l'aigua, no? Com a mínim tenim més informació per prendre les millors decisions. Llavors aquí us poso un exemple, no és estrictament d'agricultura, però sí del sector agroalimentari. Aquest és un exemple en què hi vaig estar jo precisament involucrat, en què volíem optimitzar tot el procés de curació d'embotits. Com veieu, això són fuets. Vam treballar amb aquesta empresa, Splendid Foods. Splendid Foods, segur que tots coneixeu els embotits Duran, al final els fan ells. I aquí ells tenien, el que vam treballar amb ells és una mica que ells tenen assecadors de fuets molt grans. Són habitacions el doble d'altes que aquestes i més o menys igual de llargues. Com això, però el doble d'alt, us ho heu d'imaginar. Llavors, clar, us heu d'imaginar que el funcionament és com similar a la de les càmeres frigorífiques. Però aquí el procés dura 15 dies aproximadament. Per tant, s'ha de controlar molt bé, perquè el problema que tenien és d'heterogeneïtat. O sigui, hi havia uns fuets que s'assecaven més que els altres. I hi havia alguns fuets que la capa aquesta de blanca, que són fongs, també se'ls desenvolupaven més que uns altres. I al final és perquè si s'assequen, l'aire calent els mata. Llavors, amb ells els vam ajudar a homogenitzar una mica més el procés i a optimitzar-lo. De tal manera que juntament amb ells, no nosaltres només, aquí vam ficar tot, vam desplegar, hi ha una altra part de tecnologia que és sensors, sensors d'humitat, sensors de temperatura i cèl·lules de càrrega per controlar el pes. Amb ells vam aconseguir reduir la duració del procés un parell de dies. Si això fem números, vol dir que cada secador aconseguir fer un procés més a l'any. Per tant, quants fuets caben? No sé, em sembla que són de l'ordre de 44.000 o 50.000 fuets. Són molts diners. Només optimitzant aquest procés. Però amb la seva ajuda, he d'insistir, o sigui, no ho fem sols. Aquí estem a coneixement del domini, no? I a part de reduir-lo això, també vam reduir l'heterogeneïtat. Vam aconseguir millorar el procés d'homogeneïtzació i fins i tot haguéssim pogut arribar al punt de trobar el punt òptim en què el fuet estava en el seu pes ideal. El que passa és que això després ja també hi ha un tema de logística empresarial. O sigui, jo no li puc dir a les persones que a les 3 de la matinada em vagin allà a començar a treure fuets, perquè estaven dormint. Però sabien que el dia següent ja havien de... I això ja es preveia i llavors sabien que el dia següent ja podien començar a treure els fuets. Ho dic perquè és un exemple d'èxit i que al final genera un retorn econòmic important. Més aplicat a l'agricultura, aquest és un projecte que va acabar ara al febrer, em sembla, d'aquest any, que està basat en vinya i en el que hem treballat un consorci, és un projecte europeu, on hem generat una plataforma que seria disponible a tots els usuaris i pagesos que volguessin per a la millora de la gestió de les vinyes, amb diversos enfocs. Per una banda, teníem un soci, en aquest cas el Barcelona Superculting Center, el Mare Nostrum, si us sonarà, que ells ja treballen molt en temes de meteorologia, climatologia i demés, que ens feien una previsió climatològica de clima a un mes i a 3 mesos. O sigui, nosaltres podíem fer una previsió, per exemple, l'exemple que jo fico sempre és serà un estiu sec o serà un estiu plujós? Perquè llavors, segons el tipus d'estiu que tindrem més infeccions o menys de malalties. Per tant, ja podem fer una previsió d'estocs dels nostres cultius, dels nostres fitosanitaris. Aquest és un exemple. O també de quan podrem collir, etc. Un altre tema importantíssim en tota l'agricultura és la fenologia. Nosaltres, aquí es va desenvolupar amb 3 metodologies diferents, amb dades de satèl·lit, amb càmeres instal·lades directes a camp i amb sensors de temperatura, quin és el canvi de fenologia que fa la vinya, perquè en funció de l'estat fenològic, els tractaments fitosanitaris són uns, els tractaments a camp, ja que sigui la poda en verd, ja sigui el pujar els filferros, etc., són els que toquen. Nosaltres també aconseguim predir amb uns errors d'1 o 2 dies, amb la qual això és superassumible.
Què més hem treballat? Aquí està ficat. El tema de malalties. La vinya té majorment 2 tipus de malalties. Aquest any hem tingut una tercera, que és el mosquit verd. Ja veurem com la treballem. Però hi ha el míldiu i l'oïdi. Llavors, això són fongs. Al final, nosaltres sabent una mica quin és el comportament d'aquests fongs i tenim dades i valoracions a camp, vam aconseguir fer un model predictiu de quin era el moment òptim per a tractar, predicció a futur, diguéssim, i quin era fins i tot el tipus de fitosanitari basat en l'experiència també dels socis, els agricultors. En aquest cas teníem Torres, aquí coneixereu Torres, Simin de Casabola de Portugal i Mastro Bernardino, que estan a Itàlia, ens ho deia, no? I llavors a nivell de sostenibilitat i tema de recursos vam fer un planificador de tasques. Nosaltres, en funció de la fenologia, del clima, etc., aconseguíem, per exemple, calendaritzar la barema. Nosaltres, en funció també del punt de maduració de cada vinya, en funció de la quantitat de collita esperada d'aquella vinya, en funció si es collia a màquina o es collia a mà, amb quanta gent, al final fèiem tot un calendari i veiem quan es duraria la vinya, també en funció de la capacitat d'entrada de la bodega, etc. Al final, això ens permetria optimitzar els processos. I aquesta és una mica la idea. I llavors també la part d'aquesta monitorització, com dèiem, de dades satèl·lit, de quin és l'estat de la nostra vinya, no? Si està bé, si està evolucionant bé, si està secant molt, si està patint estrès hídric, si l'hem de regar, no l'hem de regar... No sé si m'estic passant ja molt de temps, estem ja a les 6. Un altre exemple més d'això seria en tota la indústria i la cadena de distribució, la predicció de producció, això també és aplicable a camp. Aquí està un exemple una mica elèctric en general. Ara estem també començant a entrar en temes d'agrovoltaica, no sé si us sonarà, però és una mica la combinació de parcs fotovoltaics amb cultiu, pot conviure. Hi ha exemples, ja hi ha iniciatives. Aquí a Catalunya, em sembla que l'IRTA té una estació experimental a Mollerussa que ja ho està començant a provar, però a França ja s'està explotant moltíssim. L'optimització de les xarxes elèctriques, tot el que sigui control de vehicles elèctrics, la gestió de flotes, de tractors també, però també si tenim una flota de camions de distribució dels nostres productes, gestió de línies de treball, això és el que us deia, no? Tota la gestió dels recursos que tenim per a fer les tasques el més òptim possible, i gestió d'estocs, planificació de recursos, optimització. Un altre exemple dedicat al sector ramader. Aquest és un altre... Això va ser, de fet, un projecte també finançat pel Departament d'Agricultura, un projecte demostratiu, en què volíem demostrar també que la IA, això em sembla que és del 2020, o fins i tot anterior, ja era aplicable. En aquest cas, el que vam fer un model de predicció de l'índex de productivitat de les truges. Hi ha una sèrie de... Segurament ho sabreu més que jo, no? Però hi ha una part de les granges de producció de porcs que es dediquen exclusivament a mares, a truges, a fer porquets petits, diguéssim, que després s'envien a les d'engreix. Llavors, nosaltres aquí el que vam fer era, hi ha un índex, per exemple, general a Catalunya, volíem millorar aquell índex amb una granja que feien servir de pilot, no? I a partir de millorar l'estratègia de reposició de truges, ja hi havia una estratègia basada en l'experiència del ramader. O sigui, el ramader, les truges que veia més o menys que eren menys productives, que generaven menys porcs en els seus parcs o que tenien més aborts, ja les treia. Hi havia uns gens períodes, cada quan hi ha aquesta reposició, però ells ja les treia. Llavors nosaltres el que vam fer és ficar-hi números, ficar-hi evidència amb números, no? Quantes truges hi ha, quines són els parcs que hi ha, no sé què, i al final fèiem un rànquing. I fèiem un rànquing de quines eren les truges més productives i quines no, en funció de la seva experiència, la seva vida, no? Perquè al final les truges, en general, les mantenen a granja fins a 8 parcs, i a partir de 8 parcs ja diuen que no, però n'hi havia algunes de 9 que continuaven sent més productives que algunes de 2, per un tema, no sé, propi del porc, no? Llavors nosaltres, a un cicle més, jo què sé, per exemple, cicle reproductiu, no? 2, 3, em sembla 4 és quan vam tenir més bons resultats, aconseguíem predir quines truges serien les més productives, no? O sigui, com menys informació tenim d'aquella truja, perquè cada animal és un món, nosaltres, sabent el passat d'aquella truja, ja aconseguíem dir si aquesta truja l'has de treure al següent cicle o l'has de treure ja al final dels 8 cicles, no? Llavors, només millorant aquesta gestió ja vam aconseguir millorar la productivitat que sigui de nats vius, diguéssim, no? Per cicle d'aquella granja. Això és un exemple que hem fet amb el PP Group, que també estan per aquí a Lleida.
I llavors ja en el tema d'agricultura i sobretot ara en temps de sequera us sonarà que cada vegada, i ara que s'està ficant, que estan generant noves comunitats de regant, sabeu que el Baix Penedès o el Penedès estan generant una nova comunitat de regant, aquella comunitat de regant al final es traspasarà en aigua regenerada. Però l'aigua regenerada no és 100% aigua... té pots bones i dolentes. Llavors, vull dir que al final està regenerada, no és aigua que vingui de la muntanya. Per tant, pot ser que pugui arribar a tenir contaminants, contaminants de tipus microbiològic. Llavors, aquí el que es va fer en aquest projecte és un projecte que està en execució, el que es pretén a partir de diferents processos a dintre de les depuradores i potabilitzadores millorar al màxim possible aquesta qualitat d'aigua per després ser usada en l'agricultura i després controlar les mescles d'aigua que es puguin arribar a fer per optimitzar. Per exemple, a nosaltres pot venir una aigua molt nitrogen, però potser en aquell moment no ens interessa, potser el traurem abans a la potabilitzadora. En canvi, si en aquell moment ens interessa nitrogenar molt el nostre cultiu, doncs li deixarem i el podem arribar a aplicar en el cultiu i que serà útil. A part, l'aigua ja tindrà nitrogen, no falta que nosaltres el comprem. Tota aquesta sèrie de diferents paràmetres els podem anar optimitzant. I fins aquí els exemples. Llavors, ara ràpidament una mica les tendències que té la IA a nivell general. Si mirem, Gartner és una empresa americana que es dedica a fer una mica estudi de tendències en el món. I llavors, si mirem on apareix la intel·ligència artificial, veurem que està en 4 ítems, l'1, el 5, el 7 i el 8. El 7 està desenvolupat aquí més. Perquè són les aplicacions intel·ligents. Quan abans em deia si hi ha una app, es tindrà d'IA, és que n'hi haurà 50.000 d'apps que faran servir IA. IA és només una peça del puzzle. Llavors, això està aquí i al final tindrem desenvolupament assistit per IA, el que us deia, ja no faran falta els programadors. Ja seran les IAs que ara mateix, gràcies a l'ajuda dels programadors, aconseguiríem aproximar. La IA generativa, el que estem veient amb el ChatGPT, etc. Llavors, aquest també és un gràfic típic que fa Gartner, que és una mica la curva del hype, el punt de l'hora és el moment en què més es parla o més els mitjans tenim, i la IA generativa, diguéssim, està ara a la punta de la cresta d'ola. Llavors, representa que aquí us ho trobeu, això és una mica, quan està començant a aparèixer la tecnologia, aquí és quan hi ha el pic de que se'n parla, que tothom vol treballar en això, després hi ha un punt que es desinfla, aquesta baixada d'aquí, que es desinfla, perquè ja no té interès, perquè ha aparegut una altra tecnologia que té més interès i tothom aposta per aquella, i després hi ha tota una part en què, mica en mica, hi ha empreses que sí que la van adoptant i la van fent comercialment assolible per totes les persones. Llavors, aquí, com esteu veient, la IA apareix, veieu, aquí està una mica definit aquí, per exemple, la IA generativa, això segurament estarà disponible en 2-5 anys, i altres Federated Machine Learning, això ja, i altres models en 5-10 anys seran assolibles, que en general la majoria de tecnologies d'IA la tindrem aviat amb nosaltres i alguna a més de 10 anys. Llavors, parlant d'IA generativa, anem a veure un exemple. La IA generativa, l'exemple aquest del ChatGPT, el que fa és que tenim una xarxa neuronal que està entrenada amb milions de documents que tenim a internet, que s'han trobat a internet, milions de publicacions que ha fet la gent de tot el món. Llavors, nosaltres el que fem és li fiquem un text i ell ens genera un resultat. A partir d'aquell text, d'aquelles ordres que nosaltres li programem, diem, dona'm un resum del CID. Segurament agafarà i algú li haurà ficat el llibre del CID i et farà un resum. Aquí el mateix, que nosaltres tenim aquests models el que fan és donar un text que nosaltres li generem i ell ens genera una sortida. I això és tan fàcil per text com per ja, avui en dia estem al nivell de generar fotos i vídeo. I abans ja fèiem servir alguns d'aquests models, però ara han aparegut d'altres que són ja més, diguéssim, no sé com diríeu, més innovadors, que tenen molta més potència. El Copilot és un tipus que fem servir nosaltres per als programadors perquè ens ajudi a programar, que ens generi unes quantificacions. El GPT ja l'heu vist, el Sora és el que ja genera vídeo, el Llama és un altre que ha fet sense veure al Facebook, el Mistral, aquesta era una empresa francesa que finançava Europa, però ja s'ha anat als Estats Units perquè ja hi ha més diners, una sèrie. I llavors, l'impacte que té això, segons els estudis, és que tindrem un increment de productivitat del 20 al 40%. I segurament aquests models, jo us dic, ja tinc companys que ho estan fent servir, per 30 euros al mes, ser 20 o un 30% o 40% més eficient, potser val la pena.
En segons quines feines, en l'agricultura és complicat, però en segons quines feines de despatx, tota la generació d'informes, de diapositives i tot això, és possible que ens ajudi moltíssim. Llavors, canviarà el món? Sí, però en realitat ja l'ha canviat, no? Llavors, una mica com de ràpid està evolucionant la IA en algunes de les empreses tecnològics, perquè veieu quin és l'impacte, no? Això és una gràfica que ens diu quan aquestes empreses van tenir els 100 milions d'usuaris. Netflix la coneixeu totes. Tots i totes. 18 anys va tardar a tenir 100 milions d'usuaris. Spotify hi ha 11. El Twitter o la X, que coneixereu ara, 5 anys. I anem pujant, fins al ChatGPT, que és aquesta generativa, que ha estat 2 mesos només. En 2 mesos ha aconseguit 100 milions d'usuaris. I això és ahir. Això és una data d'ahir, de no fa gaire, aquesta gràfica. Sí, perquè veieu com està explotant tot aquest tema. Llavors, un exemple que havia buscat jo amb ChatGPT també, ho vaig fer ahir, però dic perquè pot ser que el model que hi ha darrere del ChatGPT avui en dia canvi i potser d'aquí 5 anys aquesta mateixa pregunta no ens generi el mateix resultat. Però avui en dia li vaig dir, identifica'm els 5 casos d'ús principals en què la intel·ligència artificial pot ajudar els agricultors. El primer que diu és monitorització de cultius i salut de les plantes. Us he ficat alguns exemples d'això ja. El projecte Vitigeus anava sobre això, per exemple. Gestió de rec i ús eficient de l'aigua. Us he ficat la notícia de l'IRTA. No estava preparat, primer vaig fer això i això ho vaig fer ja ahir. Projecció de rendiment i planificació de collita. També us he dit que nosaltres estem aconseguint optimitzar tota la collita de verema, com el projecte aquell, no? Automatització i robòtica agrícola. Ja és una realitat, ja ho sabem. I l'anàlisi i de dades i presa de decisions. Aquesta és la part més genèrica però més important. Al final la IA ens ha de permetre prendre millors decisions perquè ens permet processar dades que si no podríem. És un tema de simplificació dels problemes. Llavors, altres exemples. Aquest és el vídeo que havia preparat, no sé si es veurà. Sí. Això és un vídeo generat amb intel·ligència artificial. Amb el text aquest que veieu aquí a la dreta. Al final, el text diu la càmera segueix darrere d'un SUV, un 4x4 blanc, vintage, amb un portaequipatges negre, mentre accelera un camí de terra costerut envoltat de pins en un vessant proporcionant una muntanya, la por surt dels seus pneumàtics. O sigui, a partir d'això, d'aquest text, hem aconseguit generar aquest vídeo. I jo diria que és bastant realista, no? És xulo, O sigui que ja aconseguim això amb intel·ligència artificial. El que passa és que si reconeixeu aquest tipus de vehicles, us sonarà. Si jo us dic quin cotxe és o quin vehicle és aquest, quin 4x4 és, em sabríeu dir la marca? Sí. Vosaltres no veureu. Sí. Però aquí fiqué, espera, Ganover o alguna cosa així, Ganover. Bueno, no ho sé. Si li fiquéssim, igual també ens diria que deixin algun bolet, no? Perquè veieu una mica el que pot fer avui en dia, no? A veure, sí. Aquest és un altre exemple d'una IA que genera imatges, no? Aquí ens diu que generi una imatge del penya-segats escarpats de la platja de Garay Point de Big Sur. O sigui, ja sap identificar el punt del món i quin és això, no? Això en base a, potser, tots els vídeos i imatges que hi hagi per internet. Bueno, és bastant espectacular. A mi em sembla, i molt realista. No sé, això és una IA, perdoneu. Que en base a un text generi això és bastant... És xulo, molt xulo. Bueno, és un vídeo, perdoneu. I mireu el moviment del mar, de les zones. No us sembla superreal? Sí. Una pregunta. En temps real, un traductor, avui amb la tecnologia que hi ha, que amb el mòbil i amb un auricular, si tu parles en català i jo no t'entenc, em pugui traduir, això no hi és? Sí, us ho he dit. És un dels exemples que us he dit al principi. Nosaltres en un webinar que hem fet en un projecte europeu, que estava adreçat a tot el món, fèiem la conferència en anglès perquè ens entenguessin tots els socis i amb una aplicació, cadascú baixant-se l'aplicació i amb els auriculars aconseguir sentir la conferència en català, en castellà, en francès, en italià i no sé si en un altre idioma. Bueno, sí, això ja existeix. Després us dono el comptat, ara no me'n recordo. No me'n recordo. Sí, això ja hi és. Però ja fer la videoconferència. Clar, és un servei de pagament, Si nosaltres vam pagar aquesta empresa i això, però sí, això ja hi és.
sigui, baixes l'aplicació i la tens. Sí, tots els assistents a la reunió que volien seguir la reunió en un altre idioma que no fos l'anglès, es baixaven l'aplicació, ja estaven preavisats, ficaven el codi de la sessió que s'estava transmetent, llavors els organitzadors ja tenien un ordinador gravant la sessió, igual com la transmetem per YouTube. Un semblant de Zoom o una cosa d'aquestes així. No, bueno, a part es transmetia per YouTube. Però la videoconferència... No, la videoconferència estava en una app separada, perquè la traducció era en temps real. El YouTube no, em sembla que no transmet en temps real. El que sí que fa em sembla que és subtitulació, però no fa... Però es connectava amb un Zoom o...? No, bueno, no, la conferència és com ara, com estem ara. Però si, per exemple, vosaltres no parléssiu català i jo la feia en català, us podríeu descarregar l'app i amb uns auriculars podríeu sentir... Sí, això és. Llavors, bueno, el que fan aquesta gent d'OpenAI, que són una mica alguns dels promotors d'aquestes noves tecnologies, és el que diu aquí, no? Estem ensenyant la IA a entendre i a simular el món físic i la seva dinàmica, que és el que han fet amb aquests vídeos. Vale? Han entès que, no sé, si el cotxe girava cap a la dreta, doncs la pols també havia d'anar al sentit contrari, no? A l'esquerra, no? Tot això, no? I al final, això és el que fa el model aquest sobre, no? Però no n'hi ha prou aquí. No n'hi ha prou. No sé si us sona la computació quàntica. També us sona. O sigui, en la computació quàntica, tot el que és avui en dia criptografia, seguretat, se'n va així. El Xavi se n'en riu perquè és així, però això som així. Nosaltres ja estem començant a formar-nos en aquesta tecnologia. Això és bastant nou, però ja tenim projectes en què estem intentant aplicar la computació quàntica no per temes de hackeig, que hi haurà algú que ho farà, sinó per resoldre problemes que ara avui en dia són supercomplicats, que potser requereixen un mes de computació, resoldre-los en un segon. Això està avançant. I això no és, ja hi part d'IA, però al final és un altre tipus de computació, és un altre concepte. Vale? Això també hi és. I llavors, també fent ja de les últimes diapositives, per fer referència al que dèiem de la legislació. O sigui, Europa s'està ficant les piles en això. Ja hi ha una llei que regula tot el tema del desenvolupament de l'intel·ligència artificial. Hi ha una part de riscos identificats que són inacceptables, per exemple, i que qualsevol desenvolupador d'IA, nosaltres en els projectes europeus que fem IA, hem de declarar tot el que fem, d'on surten les dades, quines comunicacions fan i quin objectiu té. Tot això ja està superregulat. Vale? Això està bé. No cal tenir por, no? Però un moment, ens estem dient que Europa, i estem sols al món? A Europa? No. A la resta del món farà el mateix? Ja ho fan. Bueno, no ho sé. La resta del món legislarà d'aquesta manera per tenir controlat? Aquí em refereixo, Si legislaran una mica per controlar una mica la IA i que no se'ns en vagi de les mans. Bueno, confiem que sí, no? Al final. Bueno, i ara què? Com us deia, al final, no sé si algú ha vist aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula al final tracta una mica d'IA, no? És una història romàntica en què hi ha una persona, com nosaltres, que s'enamora d'un assistent virtual. Per dir alguna cosa, s'enamora del Siri, no? I aquí la controvèrsia és que aquest Siri, en principi, feia servir la veu de l'actriu, de Scarlett Johansson, però en principi després no li van donar permís, però misteriosament aquella veu s'assembla moltíssim a la seva, no? A Mia, segurament, el timbre no és el mateix, però, bueno, a la gent així, d'això. Bueno, controvèrsies, no? I llavors, quan una mica la intel·ligència artificial evolucionarà, no? Estem en aquest moment, no? Tot el tema de la intel·ligència actual, no? Que nosaltres, el que se'n diu la intel·ligència estreta, no? Aquí estarem en aquest moment amb xarxes neuronals, detecció de patrons, imatges, això. Però ja arribarem a un moment, l'AGI, no? La intel·ligència aquesta general, intel·ligent, que serà capaç de raonar. Ara mateix, la intel·ligència artificial que generem no pot raonar. No pot decidir si una cosa està bé o malament o si és... No raona, no sap el que és una mica, diguéssim, aquesta bipolaritat que tenim a la societat, no si està bé o malament. Però arribarà un moment que sí. Això estarà per aquí. I la superintel·ligència ja serà la que superi les nostres capacitats. Que això també arribarà algun dia. Hi haurà un moment que la intel·ligència artificial serà per damunt de nosaltres i com que tindrà capacitat de generar i estudiar no sé quants volums de dades de tot el món, de tot arreu, qualsevol de nosaltres, doncs ens superarà.
Potser no prendran tot l'escenari que els hi canvia. Exacte, encara hi ha camí, no patiu. Encara hi ha camí. Llavors, el que passa és que quan estarà disponible, no? Això també és una conferència d'una TED Talk, no us sona? Bueno, són conferències tecnològiques, també se'n fan a nivell local, aquí a Lleida hi ha el TED Lleida i a Tarragona i de més, d'aquest del Max Tegmark, que va ficar aquesta diapositiva, això és un frame de la gravació, que diu que el 2020 la IA, aquí fica, és inevitable, la seva impressió no, estarà bé, però encara està lluny, no? La superintel·ligència aquesta que estem dient, no? El 2022 li preguntes a un expert d'IA i et deia que era inevitable i que estarà bé. El 2023, si li preguntes a un expert d'IA què creia, ja et deia que era inevitable. Anem evolucionant. Res. Fins aquí una mica la sessió d'avui. Podem tornar a començar les preguntes, si teniu preguntes. I això és tot. No sé. No us animeu? Llenço les preguntes abans. Suposo que és provar ficar-s'hi a provar coses per saber el que pot fer. No, exacte. O sigui, no li hem de tenir por. Primera no li hem de tenir por i després, aquí a l'última diapositiva, perdoneu-me, que el que hem de fer és adoptar-la. L'hem d'adoptar, perquè si no estem perduts, no serem competitius, no? Hem d'agafar-la, l'hem d'utilitzar, l'hem de saber utilitzar. Jo també soc bastant reticent, sincerament jo, a utilitzar ChatGPT per ajudar-me, perquè penso, escolta, jo encara tinc capacitat, saps, per resoldre problemes jo sol, no necessito ChatGPT, però realment, amb una ajuda, seré més ràpid. Per tant, l'hem d'adoptar. I ens hi hem d'adaptar. No? És això, no? O sigui, no ens podem quedar enrere, O sigui, nosaltres, si no ens hi adaptem i no ens hi adaptem a conviure amb la IA, o sigui, ha vingut per quedar-se, no marxarà això d'avui per demà. La IA, nosaltres hi treballem i cada vegada tenim, per sort, més projectes i més gent que està interessada. I per què? Perquè el resultat és positiu quan ho comences a utilitzar, no? I en el nostre dia a dia, tot i que ens tregui feina, traurà alguns llocs de treball, com ha fet la industrialització, però està clar que ve per millorar la nostra qualitat de vida, no? Però tot i així, també hi ha aquesta part de crítica, no? Hem de ser crítics amb el que es fa amb aquesta tecnologia, perquè com tot, qualsevol eina mal utilitzada, els resultats poden ser desastrosos, no? Ara em sembla que sí. Sí. Aquest és el nostre equip, som una unitat multidisciplinar, també multilocalitzada, no només estem a Lleida, dins d'Eurecat hi ha moltes seus, estem a Cerdanyola també, estem a Barcelona, però com us deia, es podeu trobar aquí a Lleida i jo, si no hi ha preguntes, ho deixem aquí. Merci.